què dius, flipada? Espectacle? En tot cas diràs segon espectacle inaugural de Festa Major, perquè és clar, el primer l'hem hagut d'anul·lar. Massa tos per poder assajar plegats. El pla, quan hem assajat tu i jo? Sí, a última hora i a corre cuita. Però aviam, què hi diu el programa? Espectacle inaugural de la Festa Major, oi? Doncs hem d'anar-hi fora! Però si això tot plegat no durarà més de 5 minuts, o sigui que qui no estigui aquí davant ara mateix, ja fa tard. Però que no saps aquella màxima que diu lo bueno, si breve, dos veces bueno. És a dir, poques paraules i ben dites. Doncs així, senyores i senyors, nens i nenes, benvinguts al pla B de l'espectacle inaugural, del pla C de la Festa Major Avinyó 2020. Si és que estareu d'acord amb mi si dic que no serà ni de tros com es l'imaginàvem l'any passat, just acabada. Aquest any que ve hi haurà més festes! Ui, sí, i més espectacles, i més trobades! Doncs aquest any, res de res! Perquè és que fixeu-vos-hi bé què diu l'enciclopèdia de la definició de Festa Major. Bé, l'enciclopèdia, la Viquipèdia, perquè si alguna cosa hem après a fer durant aquest confinament és a fer servir les TIC. Quin remei, no? Doncs la definició diu així. La Festa Major és la festa més important de cada barri, poble, vila o ciutat. Típicament commemora un fet important de la seva història o tradició. Les festes majors són el punt de trobada d'una comunitat local que es reuneix anualment a l'entorn d'uns escenaris comuns, la plaça, el cafè o l'església, i que afirma la seva existència com a col·lectiu a partir d'uns referents simbòlics compartits. Collonades! Un moment, no t'esveris. Anem a pams i analitzem la definició. La Festa Major és la festa més important de cada barri, poble, vila o ciutat. Cert? Bé, si no és veritat, enguany no hem tingut ni matiners, ni les revetlles de Sant Ramon i Santa Rosa, ni tampoc Festa Major d'Horta. Però en canvi, de moment, tenim la Festa Major d'Avinyó. O no és veritat? Què és més curta? Cert. Menys multitudinària? També. Però els pocs o molts altres actes que tinguem els hem de gaudir amb il·lusió i amb tota la imaginació que puguem. Ah, sí? I què me'n dius de la resta de definició de Festa Major? Perquè aquest any, ja t'asseguro jo, que serà ben diferent segons les normes. Torna'm a posar la música. Les Festes Majors són el punt de trobada que es reuneix a l'entorn d'uns escenaris comuns. La plaça, el cafè o l'església, És que... com ho lligarem, això? Si és que no ens podem reunir més de 10 persones! I a més, hem de respectar les distàncies de seguretat! Ai, nena, i què me'n dius del concurs de paellos? És que estic indignadíssima! Aquest any tenia clar que jo seria l'enveja de tot el passeig! No siguis ruca! La farem igual, la paella, i et quedarà tan bona! Que per sort, ningú més que la teva gent la podrà tastar. T'imagines haver-la de compartir amb tota la gent del passeig embogida per l'olor del teu sofregit? Al teu jardí, al teu menjador o a la teva terrassa la fareu igual, la paella, i després Instagram farà la resta. Ai, vols dir? I tant! No trobes divertit, original, diferent fer una trobada paellera a l'Instagram? Amb totes les postos de la gent, de les paelles amb els postos paelleros... Vinga, noia, una mica de gràcia a l'assumpte. D'acord, compro lo de les paelles, sempre que no plogui, esclar. Però, i els concerts? I els balls? Saps que només hi haurà música fins a la 1 de la nit? Si és que a aquesta hora, com aquell qui diu, tot just acabàvem de sortir de la dutxa i de posar-nos guapes.
Però, aviam, si aquest any amb la mascareta no cal ni maquillatge ni pintallavis. A més, superem abans. I per primera vegada a la història, potser, i només potser, els de Vinyó arribem d'hora als espectacles. Això no t'ho creus ni amb broma. Bueno, aviam, tindrem de tot, concerts. Sí, amb píndola. Espectacles infantils. Encaixonats. Tindrem partits de futbol. Sense públic. I partits de pàdel. Sí, tots ben suats. Un quinto, un passacarrers. I mira, com que tot acabarà d'hora, l'endemà ens podrem llevar abans i passejar pel poble. Ai, sí, justament aquest any que no hi ha concurs de pintura. Doncs raó de més per animar-nos a pintar, si ens ve de gust, i sense la pressió d'haver-ho de fer tota correcuita. No m'agrada gens haver-te de donar la raó, però aquest teu punt de vista tan positivista potser és el que ens cal a tots per superar aquest trauma de festa major semiconfinada. Ara t'escolto! Malgrat tots els despropòsits que ens ha portat la Covid-19, la vida és bonica. Aprofitem-la i no perdem ni un minut del nostre temps queixant-nos. Així que aquest és el missatge per tots els avinyonencs i avinyonenques per aquesta festa major. El meu poble té una plaça de records, fanals encesos i banderetes de colors, i un gran ball dirigeix les nits d'estiu, el fi que tothom riu, avui que festa major. A la plaça de nit s'hi apega tothom, que ballen nens petits, senyores i senyors. Ballen lluny els que avui ja no hi són, entre les llums i el fum, ai, balla el nen que vaig ser jo. I enmig de la nit, la festa major.